La Montserrat era una noieta que vivia en un poble típic de Catalunya, amb les seves costums, gastronomia i naturalesa. Tenia dos germans més grans que ella, i els seus pares, des de ben petitona, l'havien educat perquè sigui bona nena, educada i molt casolana. En el poble, tothom l'estimava molt, perquè de veritat ella s'ho valia. Carinyosa, amable i atenta amb la gent gran, bufona, simpàtica i educada amb els veïns i molt de sentit de la protecció amb els petits. Sempre deia, des d'una temprana edat, que el seu somni era ser mestra d'escola i cada dia després de sortir del col·legi i jugar una estona amb els seus amics preferits, s'anava a casa, primerament a ajudar la mare a feines i després a estudiar molt. Llibres, llibres i més llibres, els estudis, els llibres eren la seva activitat preferida. El contingut donava igual, era indiferent. El més important per ella és que no marxessi a descansar a dormir sense haver après una lecció o contingut interessant. La naturalesa, apartat preferit de Montserrat, sense no fer-li lleig a ningú tipus d'estudi, ciències, biologia, anatomia, mineralogia, matemàtiques i de més, però sempre amb l'esperit de defensa de la natura per el planeta Terra. Un somrís l'omplia manifestant-se en su carona. Que feliç era quan rebia informació. I tot seguit, finalitzat, concluït els estudis del dia, la mare la tenia preparat el berenar. Tros de pastís amb xocolata i un bon got de llet fresca i blanca de la vaca vacuna que el seu pare ordenyava. Ella era molt intel·ligent i espavilada i es va donar compte que tota la informació, sigui la que sigui, indiferentment del contingut que volia aprofunditzar, estava amagada en l'abecedari, en els llibres. Tan sol havia que despujar la informació i xas, tota la saviesa del temps només per ella. La biblioteca del poble va passar a ser com una segona residència. Estudiava i estudiava i l'emoció era evident en la seva evolució. Mentrestant, entre estudis i llibrets, l'única obsessió de la noieta catalana era fer bé les coses. Tenir amics que li aportessin bones accions i termes de bon fi. Tenia una cosa molt clara, el concepte de les bones companyes. Digues amb qui et juntes i et diré qui ets. I això era un icono molt ficat al cap i al seu sentit. Li agradava sentir el cap lliure de problemes. L'orgull de que està tranquil i en pau amb si mateix i ser una noia amb saviesa i respectada per els habitants del poble i per tothom. Ah, que se m'oblidava! Tenia un gat des de ben petita, un amic de nom Joan Josep, que li agradava molt observar-la quan estudiava i sempre permanecia al seu costat. Joan Josep era ros, gat xerraire. Així van passar els anys, capficada als estudis, compromesa amb ells i casa. Li donava l'espatlla a tot el que no era constructiu i marxava del costat dels amics i persones que no evolucionaven. I de tant picant pedra en els seus somnis, un bon dia a l'aixecar-se es va donar compte que ja no era una noieta. El temps l'havia transformat en una maca dona, tant d'esperit com de ment i físic. La Montserrat era molt guapa i molt bona persona. Va lluitar molt dia a dia i any tres anys pels seus somnis, que sense donar-se compte ja era la mestra d'escola que sempre havia somiat, la mestra més guapa d'escola del poble. Els seus somnis es van fer realitat,
per fidelitat a la veu sentida del seu cor, al sentit de su més verdadera essència, a la màgia com cucs de llum que tenim al néixer i, sobretot, per seguir el camí de la seva estel, fidel tras ella, sense fer-li cas a ningú que volia apartar-la del camí dels seus somnis. La Montserrat ho tenia molt clar. Ella era fidel, molt fidel als latits del seu cor, enamorat de la seva veritat més verdadera.